Em vaig allunyar de tu plorant, amb ràbia a la meva ment, els punys prement. Et vaig culpar de tot, encara que per dins estava sobrant, perquè sabia que això tampoc no era lliure de pecat. Tot i així vaig preferir volcar els meus dimonis sobre tu de qualsevol manera. Vaig demanar ajuda als meus amics, que es van ocupar de tot, i vaig deixar que t'ataquessin i de tu i els teus sentiments es mofessin. Ara crec que la vaig cagar, però ja és massa tard, perquè no sé com tornar. Hauria de baixar-me els pantalons i donar el meu braç a torça, però tinc massa orgull i una aparença mantenir i encara que sé que hi ha sentiments entre tots dos, decideixo deixar-ho córrer tot. Sóc estúpid i covard, encara tinc molt a fer, tinc núvia i quedo bé, davant dels meus amics la puc deixar veure. Parlar dels meus sentiments i del que li faria perquè és preciosa i és meva, i ningú no es pot riure aquí perquè està a la meva alçada. Sí. No sé si t'oblidaré o si seràs especial per mi. La primera a confessar-se i estimar-me sense més ni més. No vaig voler els teus petons ni el teu pesar. I ara me'n penedeixo perquè ningú m'ha regalat el que tu dones.